Jordi Mussons. En Jordi Mussons és director de l'escola Sadako, amb la que tenim força relació a través de la Fundació Trams, per tant hem compartit projectes també. En Jordi també pertany, com heu vist en el missatge que us hem fet arribar, a la Fundació AE, que està a la Junta Directiva, i evidentment és escriptor, després no sé si farà 5 cèntims d'altres coses interessants que ell també fa, que com a director en el temps lliure jo no sé com ho fas. En tot cas, dir-vos que com també els últims anys, aquesta xerrada, perquè enguany serà una xerrada, no és un debat, sinó que hi haurà una xerrada d'en Jordi, es grava aquesta primera part. Després la part de debat, doncs no, perquè és més complicat de poder fer el seguiment, i després es penjarà també al YouTube de l'escola per poder-ne fer seguiment i per poder-vos fer-ho arribar. Per tant, benvinguts també a les famílies de les persones que ens esteu veient o que ens veureu online. Sense res més, us deixo la paraula. La segona part us presentarem el manifest de l'escola en línia al que ja estan fent a Sadako, ja us donarem més detalls, i a finals de setmana, divendres, us rebreu tota la informació pel correu perquè comenceu ja a adherir-se i aquests números que us ensenyarem comencin a córrer, d'acord? Doncs endavant, Jordi, mestre. Molt bé, doncs gràcies al Jem per convidar-me a venir aquí. Sempre és més fàcil parlar fora de casa que a casa, o sigui que això ho tinc guanyat. I jo abans de res em volia disculpar perquè, a veure si aconsegueixo fer-ho funcionar, perquè m'està dient que no ho reconeix. Si no passaria... Si no t'ho passo jo. No pateixis, no. Jo crec que és simple que... Deixeu-ho provar. No patiu. Doncs el primer que vull fer és disculpar-me perquè jo no soc especialista del que he vingut a parlar i vull deixar-ho clar d'entrada. Tinc molta experiència, això sí, fa 26 o 27 anys que soc mestre, 15 que soc director d'una escola. Sí que he viscut molt l'introducció de tecnologia a l'escola des de pràcticament els inicis que s'incorpora al projecte aquí a Catalunya d'Educat 1x1, que va ser la primera vegada que s'ha introduït ordinadors a dintre de l'aula. I sobretot tinc molta experiència perquè soc pare de 2 adolescents. I jo soc d'aquella generació, una mica més gran que alguns de vosaltres i algunes, que el tsunami de la tecnologia ens ha atropellat i no hem tingut temps a decidir què volíem fer amb la tecnologia i hem comès molts errors. I arran d'aquests errors crec que alguna cosa us puc compartir amb totes i tots vosaltres. Però abans, deixeu-me que us conegui una miqueta. Quants de vosaltres teniu fills d'infantil o filles d'infantil? Sols que teniu més temps. Sí, 3, 4 i 5 anys. Quants sou pares o mares de primària? Algú és important. Quants esteu en el moment dolç de secundària? Ui, uns quants. Ja heu fet tard, doncs. Aquesta xerrada no servirà per res. Quants periòdicament pengeu fotografies dels vostres fills i filles a les xarxes? Jo mai. Jo mai, sí. Segur, hem vingut a ser honestos, jo us diré la veritat i us confessaré les meves misèries. Quants tanqueu, apagueu el mòbil abans d'anar a dormir? Quantes ho feu, això? La resta el deixeu obert, Va, l'avió ho acceptem com a animal de companyia una miqueta, però ho acceptem. Què més us volia preguntar? Quants l'última cosa que feu a dormir, de les últimes coses, no entraré massa en detalls, però les últimes coses que feu és mirar xarxes socials, fer una mica de ullada al mòbil, els correus... D'acord. Al final parlarem de modelatge. No us ho faré fer ara, però us recomanaria de totes que si sou Android o sou iPhone que aneu a temps d'ús setmanal. Aquest és meu d'aquest cap de setmana, la meva setmana. Em va sentar molt malament saber que tenia una mitjana diària de 6 hores 24 minuts. Algú no va bé. I una altra pregunta també us podríeu fer. Aquesta és retòrica, us la respondré jo o us ajudaré a respondre-la. Recordeu gaire què fèieu fa 15 anys? Com era la vostra vida o les nostres vides fa 15 anys? Us en recordeu una miqueta? Recordeu si existia Netflix? No. Netflix no. Spotify? No. No, això vol dir que teníeu CDs. Alguns vau utilitzar casets, Me too. Aquelles èpoques, per si no us en recordeu, governava el president de Catalunya, el senyor Montilla, i el vicepresident Carod Rovira. L'estat espanyol governava el Zapatero, el PSOE,
van començar els Jocs Florals, els Jocs Olímpics de Pequín i ETA va cometre 2 assassinats. ETA, una cosa que avui la majoria de adolescents ja no saben què és. Això només fa 15 anys, els que som una mica grans només fa 15 anys. I com molt bé dèieu, no existeixen aquestes xarxes socials, no existia Instagram. iPhone just l'acabaven de crear, no crec que ningú dels que esteu aquí tingués un iPhone. Existia, però era d'aquell mateix any, per tant segurament no tenia un iPhone. I la majoria tenien mòbils no intel·ligents, és a dir, que com a molt enviar SMS. Només fa 15 anys, és a dir, que els que teniu fills adolescents no havien nascut. Tot això no existia, teníem coses d'aquest estil, coses d'aquest estil. I us imagineu com serà el 2031? Fa por d'imaginar. Fa por d'imaginar, el que sabem és que serà radicalment diferent al que estem visquent ara. I això per mi és un problema. És a dir, un dels problemes que ens trobem és que el tsunami tecnològic ens arriba, ens desborda i 15 anys després comencem a prendre decisions sobre com actuar. I aquesta és la realitat. Ara us en parlaré una miqueta després. El tema més de moda és què fem amb els mòbils a l'escola. Els mòbils a l'escola ja fa molts anys que havien entrat. A les vides dels nostres fills i filles ja havien entrat. I ara ens ho plantegem. I el que sí que sabem és que el món està canviant d'una forma molt ràpida, d'una velocitat extremadament ràpida. I això és el canvi més fort que hem viscut els últims 15 anys. Estàvem acostumats a canvis molt més lents. Les últimes revolucions industrials van durar aproximadament 100 anys. És a dir, hi ha un canvi tecnològic que provoca un canvi social que triga 100 anys a provocar canvis, a transformacions radicals. La locomotora canvia la màquina de vapor, canvia els trens, canvia la forma de desplaçar-se en vaixell, etc. Però tot això no fa un canvi mundial fins 100 anys després. L'actual revolució industrial, que fa que tota la connectivitat, tot estigui connectat, tot és possible a través de la connexió de les xarxes, té un problema greu, que es dona 10 vegades més ràpid que les altres revolucions industrials. Què vol dir? Que amb el temps que un fill nostre ha nascut i té 10 anys, és com si hagués passat una de les revolucions industrials anteriors. Vol dir que amb 100 anys que poden viure, viuran l'equivalent a 10 revolucions industrials. Per cert, ahir vaig veure Generació Porno. Vaig sortir deprimit. Llavors, la meva xerrada no vull que sortiu deprimits. El que sí que intentaré és posar una mica de context real perquè siguem conscients de la realitat, però que ningú li oprimeixi el pit. No és la idea, però intentaré treballar una mica el context. I una cosa que no és menor, els efectes d'aquests canvis afecten a 300 vegades més la població que les generacions anteriors. Això vol dir que un canvi que es dona ara afecta pràcticament a tot el món, és global. Abans sobretot afectava el món occidental i molt més tard arribava a la resta del planeta, ara no. I el que fem és anar molt a remolc, que és un dels problemes que tenim, i aquí és on jo crec que les escoles hem de fer un gir i hem d'incorporar molt la dinàmica de generar debats col·lectius dintre dels centres i en xarxa amb altres centres per decidir junts què volem fer. Perquè és l'única manera, hem de trencar, hem de lluitar com que soc l'únic o soc l'única que. Si som molts i moltes que ens posem d'acord, allò que fem ho podrem arribar a portar a terme. La dificultat és decidir què és el correcte, què està bé i què està malament. I en aquesta actual societat del coneixement, què ha canviat majoritàriament? Ha canviat això. Que és que abans tu tenies una memòria interna, que és la que decidia en el teu entorn real quin nivell cognitiu tenies. I et donava més o menys oportunitats. Ara no. Som la suma d'això més de la nostra memòria externa que portem aquí. I la capacitat de gestionar això més això ens fa més o menys competents. I això ha posat en crisi també l'escola. L'escola va tard, va molt tard. Els canvis que estem fent a l'escola són ridículs, perquè no tenen res a veure en el món on viuen els nostres joves. I, per exemple, fem la borrada de fer un examen de selectivitat només memorístic on no pots fer servir la memòria externa. O, els que sou funcionaris o funcionàries, les oposicions també són totes memorístiques. Però en quin món viuen? No té res a veure amb el que fem amb tota la nostra vida. Jo he arribat aquí gràcies a això, si no encara estaria perdut en algun lloc d'algun carrer de Mataró. Aquesta memòria externa ho ha canviat tot i ha generat moltes crisis. De fet, no us passa aquest síndrome, el coneixeu, no? El síndrome de la vibració fantasma? Quantes vegades? Això més els homes que les dones, que el portem molt a la butxaca. Però no sentiu sempre que us vibra el mòbil?
i moltes vegades no vibra, i això és perquè hem connectat el nostre sistema neuronal amb el mòbil. Forma part de la nostra vida i n'estem molt pendents, perquè ocupa una part molt important d'allò que fem, d'allò que pensem o de la forma que actuem. I això, com us deia, ha generat moltes crisis. Us donaré moltes dades. Aquesta presentació després us la deixo, si algú s'avorreix la vol mirar. El 37% d'adolescents passa més de 6 hores diàries davant d'un mòbil. Això, lògicament, incorpora el cap de setmana, que és un moment on hi ha el màxim consum. L'ha fet amb estudi amb joves, l'ha fet UNICEF i Càritas i l'ha fet amb joves. Doncs passa quasi més hores que a l'escola. I el problema és que el gran educador de la nostra societat està sent la tecnologia, i hi ha molt menys l'escola i molt menys la família. Per tant, hem entrat en crisi a nivell de joves. Ha entrat en crisi l'escola. A mi sempre m'agrada explicar que l'escola és com una autoescola que està ensenyant a conduir, sabeu allò que us ensenyen? Ara poso el retrovisor aquí mirant que quan la roda de darrere del cotxe de darrere tu gira tot el volant per aparcar i a canviar de marxa i tot això. Quan els nostres alumnes surtin de l'escola no aparcaran un cotxe, sinó que els cotxes seran automàtics. I una mica el que està passant és que a les escoles encara estem educant en un context on els nostres alumnes ja no viuen, o segur que, com dèiem fa un moment, d'aquí 15 anys no viuran. I no ens podem enganyar. Per això es feien aquestes preguntes al començament. Això també se'ns emporta a nosaltres. Hem canviat moltes conductes nostres. Això que fa molta gràcia, ha, ens passa a totes i tots. Hi havia imatges més dures que no les he volgut posar. Però és veritat que a les nostres vides passen moltes coses. Com anem a dormir les parelles avui en dia no és de la mateixa manera que ho fèiem fa uns anys. Abans, si us recordeu, hi havia una cosa que es deia televisor i que ens assentàvem junts la parella i miràvem algun canal junts que havíem de negociar perquè algú tenia el comandament. A vosaltres res del que explicaré us passa, perquè sou el bo i millor de l'escola i per això he vingut. Però m'han dit que a moltes famílies cada parella té el seu dispositiu i mira la seva sèrie. I moltes vegades, quan s'acaba el capítol, m'estic a dormir per nit. Estan canviant moltes conductes. I ja és inherent, no és un canvi que en siguem massa conscients. Algunes dades així en sèrie perquè les puguem comentar. El 92% dels adolescents de primer i segon d'ESO tenen el seu propi smartphone. Una cosa que m'agradarà presumir avui és que a l'escola només en tenim el 8%. Hem treballat molt amb les famílies perquè això ho endarrerim. O sigui, el gran objectiu que jo vinc aquí, us diré moltes tonteries, però vull que us quedeu una idea. No es tracta de treure els mòbils, es tracta de fer-los arribar més tard. Deixar que els alumnes madurin, els joves, madurin més per tenir el seu primer mòbil. I ens haurem de preguntar per què els donem un mòbil als nostres fills i filles. Per què? Quin és l'argument que fa que els hi diguem donar i quan? Els infants i joves entre els 8 i els 16 anys afirmen dedicar al voltant de 190 minuts a pantalles, 20 minuts més que fa 4 anys. Això és important perquè el problema és que amb totes les dades el que tenim és índexs creixents. En tot anem a més. Probablement, jo venint cap aquí, he arribat molt just perquè he trobat una família que m'han parlat d'aquest tema, és probable que passi una cosa. Potser estem vivint un moment de canvi de pèndol. No sé vosaltres, però moltes de la nostra generació, molts dels nostres pares i mares eren molt més autoritaris que nosaltres. La societat també era més autoritària. I nosaltres què hem estat? Més dialogants, més permissius, i creiem i ho defensem que ha de ser així. Però potser estem visquent un moment en què potser el pèndol s'anirà cap a altra banda. I potser les generacions més joves que estan creixent ara, després d'haver viscut descadascut, són els que seran més radicals. De fet, jo a l'escola ho he viscut molt. Les famílies de 3 i 4 anys que estan entrant a l'escola, el primer que pregunten és: i amb la tecnologia què feu? És un canvi de mirada. Quan abans es premiava, ara es veu almenys com una amenaça. Segons l'UNICEF, l'accés del primer mòbil intel·ligent es dona al voltant dels 11 anys. És quan arriben els primers mòbils. Que és quan un infant sol anar sol. L'argument és que va sol. I llavors, clar, si va sol, jo pateixo. Abans no patíem. No patíem. És un error, hem agafat un mal moment. Perquè a més de que som més tolerants i que volem educar millor, però passem pitjor. Perquè estem tot el dia patint pels nostres fills i filles. Ja no dic quan no contesten un WhatsApp. I per cert, més al nord d'Europa, que fa més fred i estan més frescos que nosaltres, són uns frescos. Perquè des de molt petits promou molt l'autonomia dels infants. És molt normal que a Estocolm, a Dinamarca, a Holanda, els infants agafin el metro. A Helsinki els nens des de 4 anys agafen el metro. I el compromís social és que jo em responsabilitzo de tots els infants que hi ha pel carrer.
I per tant no és una amenaça anar sol pel carrer. El raro és que no vagi sol. Tant és així que a Suècia vaig saber al cap de setmana que els joves marxen de casa als 20 de mitjana. I que si un està als 25 a casa tothom es preocupa si està passant alguna cosa. Us ho imagineu? Nosaltres els tindrem a casa fins als 30 i pico. És un país més ric, però culturalment la importància de l'emancipació a l'autonomia i a la responsabilitat és diferent. Amb algunes coses millor i altres pitjor, no idealitzaré cap país. Un de cada 4 alumnes, de cada 4 joves, admet que hi ha discussions importants amb la família per culpa de la tecnologia. Tampoc us deu passar mai a vosaltres, però m'han dit que hi ha famílies que amb aquest tema s'hi barallen una mica. El 37%, ara no sé per què he posat aquí 4, el 37% de joves afirma que els seus pares i mares acostumen a utilitzar els mòbils durant els àpats. A vosaltres tampoc us deu passar, però en moltes cases els pares i mares utilitzem el mòbil sempre, perquè clar, sempre tenim coses importants, perquè nosaltres treballem, tenim coses molt importants, i no parem de mirar i de sonar el mòbil mentre estem a l'àpat. I quan un infant, de cop ja no és infant i es fa jove i diem què fas amb el mòbil a sobre la taula, els deixem fora, et diu, sí home, què? I aquesta és la part dura, de que el modelatge que hem fet durant molt temps, que ningú ens ha dit que l'havíem de fer diferent, ara ja no podem tirar-lo enrere perquè ja l'hem modelat, i ens ho retreuen, a més en format adolescent, que és molt dur. I més de la meitat de l'alumnat d'ESO, el 58%, reconeix que té el mòbil a l'habitació durant tota la nit, com alguns i algunes de vosaltres, i un 21% afirma que es connecta més enllà de mitja nit. I els que heu vist Generació Porno encara passen més coses. Jo no crec que la tecnologia no és el dimoni, crec que hem d'anar amb compte. No podem contemplar la vida dels nostres joves o dels nostres infants sense tecnologia en el futur. Les seves vides estaran plenes de tecnologia. El tema és com arribem i com els fem, com els empoderem per fer-ne un ús racional i amb sentit. I aquí és on crec que a l'escola tenim un paper important. Hi ha coses que a l'escola són màgiques. Per exemple, si teniu infants d'infantil, si us emporteu 14 nens i nenes de 3 anys a casa a dinar o a sopar, a l'escola en tenim 200 i és plàcid, funciona. Les inèrcies escolars promouen molt una educació molt més tranquil·la i molt profunda que a vegades que podem fer des de casa. Per tant, crec que hem d'ajudar-los a incorporar bons hàbits a l'ús de tecnologia a l'escola. El problema és com aquesta tecnologia arriba a casa i com la gestionem bé. De fet, nosaltres, com vam ser les primeres escoles a incorporar iPads a l'aula, a 5è i 6è de primària. I els primers anys, vam dir que aquests iPads que se'n vagin a casa, perquè així la família té un iPad, que ningú tenia iPads a casa en aquelles èpoques, i pot ajudar el seu fill o filla a fer un bon ús de la tecnologia. I així eduquem des de casa abans que arribi el mòbil. Sabeu què va passar al cap de 3 anys? L'iPad es va quedar a l'escola. Perquè això que seria idíl·lic és tan difícil de gestionar perquè els preadolescents comencen a convertir aquesta eina en la seva eina i llavors les discussions es multipliquen i només ens falta això a casa, que tenim poc temps i ja tenim prou discussions per a altres coses. Aleshores és un problema de gestió clarament familiar. Ara, beneficis, molts. Són formats nous de socialització. Hi ha alumnes que potser no es relacionarien amb altres nois i noies que a través de xarxes socials o a través de videojocs estan connectats amb moltes altres persones. Lògicament és un espai de descoberta de moltíssima informació molt interessant. Es creen grups d'interessos friquis. Abans, quan tu tenies un interès molt raro, a mi m'interessen molt els ocells, soc biòleg i em sé molt, no m'ha ensenyat res, però a mi m'interessen molt sempre els ocells. I la feina era meva per trobar algú que volgués anar a veure ocells amb mi. Ara, la meva filla, que també li agraden molt els ocells, té un grup de WhatsApp amb 200 persones de Catalunya que són uns friquis dels ocells. I això, per crear interessos compartits, és molt, molt, molt interessant. Per descomptat, a nivell educatiu, és el futur. Finalment, no vull espantar molt els mestres que estan aquí, però hi ha gent que comença a dir que si els mestres no desapareixerem, jo soc dels que pensa que l'escola d'aquí 15 anys serà un pipicant de nens i nenes. Per què aneu? Quants teniu gossos i gossos a l'escola? Gossos? Teniu uns quants? Per què aneu a pipicant? Per socialitzar. Perquè és que a l'escola anem a socialitzar, anem a treballar la part social, que és la més important. Anem a desenvolupar-nos emocionalment i personalment. I l'escola ha de ser un espai com són els caus, els esplais, els agrupaments, les activitats esportives. Doncs aquesta és la part principal. I hi haurà un altre edifici on es anirà a aprendre i probablement aprendràs de forma molt autònoma i personalitzada en base al teu camí, al teu currículum o al teu itinerari.
Ja no dic el que pot fer la nanotecnologia o com, vull dir, avui ja puc parlar en qualsevol idioma amb facilitat. Qualsevol dia em posaré una cosa que ja directament parlarà en una llengua. Però bé. I Big Data. Big Data té molt poder que no ha entrat en l'educació encara. En què em refereixo? Jo per què he de fer les mateixes matemàtiques que tu? És absurd. Tu estàs en un nivell cognitiu molt per sobre del mateix, encara que estiguem al mateix curs. Big Data el que em donarà és una programació per mi diferent de la teva, de manera que cadascú pugui evolucionar en base als seus coneixements i la seva capacitat de treball. Això segur que en molt poc temps es personalitzarà, en molts àmbits ja està passant a l'educatiu, jo intueixo que també. I aquí l'escola té un rol molt important a deixar de fer aprendre coses que apreníem fins ara, que eren molt mecàniques o molt memorístiques, per desenvolupar aprenentatges molt competencials. No hi entraré, és el meu àmbit, és el que m'agrada a mi, però crec que aquí hi ha tota una idea educativa d'escola, en què moltes escoles estem entrant, que sobretot focalitzem com a objectiu, com a propòsit educatiu, les competències socioemocionals. És a dir, d'acord, podem treballar les fraccions si voleu, però que mentre treballem les fraccions, l'objectiu no són les fraccions en si mateixes, sinó és desenvolupar la capacitat de treballar en equip, la flexibilitat, saber-me adaptar a contextos diferents, la resiliència. Un dels problemes que estem tenint amb aquesta generació jove és que és molt fràgil, té una capacitat de resiliència molt baixa, i per tant m'imagino un pipicant on sobretot, a part d'aprendre, desenvolupem aquestes capacitats interiors que són les que ens fan persones i que són les que ens permeten entomar canvis tan forts com els que comentava als inicis. I aquests nois i noies són els que crearan eines tecnològiques que ens salvaran el món. Ha passat amb les vacunes. De fet, ha passat una cosa que no sé si és bona. Aquests joves han après el que ells pensaven, que si ve un meteorit i que topa contra la Terra, no patiu, que inventarem alguna cosa que el desviarà. Que es veu que d'aquí uns anys em passarà una cosa d'aquestes. I amb les vacunes ha passat això. Ha passat una cosa molt greu que es deia Covid, que ja l'hem oblidat, però vam inventar una cosa, que era una vacuna, i el vam frenar. Per tant, tècnicament som imparables, i una part és veritat. Això és una eina que ha fet la NASA, que és una impressora 3D, que és capaç de reciclar tots els materials que hi ha en espais, ja ho diré ara, aquestes plataformes que hi ha espaials, tot el que hi ha allà, abans de llançar-ho, ho reutilitzo i fabrico el que jo vull que siguin eines que necessito per la pròpia estació espacial. Per tant, fa que jo em pugui anar molt lluny del planeta Terra i ser autosuficient en la creació de materials. O els ex-CEO de la Sony estan treballant per aconseguir el 2050 crear una màquina intel·ligent que amb intel·ligència artificial faci el que fan els científics. Els científics fan mètode científic. Què fan? Tenen un problema, generen una hipòtesi i desenvolupen un procés per tastar si allò que estan proposant solucionarà aquell problema o no. Això mèdicament és molt senzill, no? Tinc una malaltia, provo coses i descobreixo un medicament que la cura. Doncs el que estan intentant és desenvolupar una màquina que tingui la capacitat de provar infinites possibilitats d'aplicar mètode científic. De manera que en lloc de tenir un científic que triga 15 anys de la seva carrera professional per descobrir o provar una cosa que al final no funciona, doncs seran màquines que podran estar provant de forma imparable durant tot el dia, amb milions de dades de forma constant, que podran resoldre molts dels grans problemes que tenim al planeta. Lògicament, sempre amb tot el bo hi ha la cara fosca del que pot arribar a fer la tecnologia. Ens estem trobant ara amb el nou problema de la intel·ligència artificial. I aquí on tornem, tant famílies com escoles, tenim un paper molt important per treballar l'ètica. Això que es diu tant, no? Val, tenim cotxes automàtics, però hem de decidir a qui mata quan té un accident. A la iaia o al nen que persegui la pilota. Aquests conceptes ètics de la intel·ligència artificial, fins a quin punt sí, fins a quin punt no. Doncs segurament hem de reorganitzar la societat per dedicar molt temps a decidir això en el mateix moment que estem creant les eines. Si no, tornarà a passar el mateix. D'aquí 20 anys ens adonarem que les eines que hem creat no les hem utilitzat de forma correcta. I la intel·ligència artificial és el canvi que ens ve en molt pocs anys, i és gros. Alguns metges que esteu aquí us podeu quedar a l'atur. Anàlisi de radiografies i tags, que és un exemple fàcil aquest, per què l'ha de fer una persona? Una persona es pot equivocar amb molta facilitat. Una màquina és molt difícil que analitzant els milions de radiografies i tags que hi ha al món s'equivoqui. Per tant, poden desaparèixer aquestes feines. I podem tenir la part bona, que tenim les màquines que ho faran millor. Més exemples d'aquest estil. No, què creieu que no podrà fer la intel·ligència artificial? Emocions. Perdó? Gestió d'emocions. Gestió d'emocions, sí. Això, l'Alfons Borrella, que és un crac de la tecnologia, és
un personatge molt bo, parla molt d'això i fa uns anys deia nosaltres el que hem de treballar a les escoles és la creativitat i allò que ens fa més humans, les emocions. Però últimament ho ha deixat de dir. Perquè no està clar que la intel·ligència artificial no ho pugui arribar a fer. De fet, els components artístics que estan apareixent ara, és art o no és art? Crear música i veu amb personatges que no existeixen, això és un grup de música? No. Podran arribar a expressar emocions, les màquines? Jo ja no sóc capaç de dir res. Aparentment estaria d'acord amb el que esteu dient, jo us ho compraria. Però tinc la sensació que ja la creativitat ens l'ha empatat, és una cosa que hauria de ser molt humana. No sé fins a quin punt les emocions no les podran arribar a fer. I el problema que tenim és que ens està agafant ansietat. No ho diem, no ens n'adonem, però molts estem patint ansietat. Els actors i productors dels Estats Units per què estan en vaga? Ansietat, perden la feina. Si jo puc programar un personatge molt conegut i puc posar la seva cara i fer que actuï, perquè he de contractar una persona que em val molts diners. Perquè el problema que tenim és que el contracte social que hem utilitzat fins ara... Quin és el contracte social? Tu treballes per mi, jo et pago uns diners i jo guanyaré els diners amb el que tu produeixes. Hi ha sindicats, hi ha patronals, hi ha un intercanvi monetari i d'això hem establert les nostres relacions socials. Si treballen moltes menys persones perquè ho fan les màquines, tot el sistema de benestar que abstraiem dels impostos, si no treballem, d'on surt? És a dir, tenim persones que no treballen, que això no està malament. Si aquí ho treballem bé, això pot estar molt bé. Però el problema és com mantenim la nostra societat. I això no és visible, però està molt present en el nostre ambient. Hi ha qui diu que el que hauríem de fer és crear impostos sobre tot lo virtual. És a dir, per què lo virtual és gratis, és gratuït? Perquè tenen beneficis amb altres coses, però per què els estats no ens hem posat d'acord per aconseguir que hi hagi un tribut d'Apple a tots els països que entra perquè ell està aconseguint molts diners de tot el que està utilitzant? Si no fem que la tecnologia pagui, el contracte social s'ha acabat. Sempre quedaran coses, però moltes estan en crisi. Hi ha molta gent que diu, no, hi haurà moltes feines noves. Sí, però segurament no queda clar si hi haurà feines per tothom. D'aquí 2 dies, quan els cotxes siguin autònoms, i això, si no s'implanta més ràpid, és per l'interès que hi ha actual amb els cotxes actuals, el benzina, el petroli i tot això. Però si s'implanta un dia, que això pot passar d'avui per demà, què passa amb tots els treballadors que viuen del transport? Que són una borrada. Us he dit que ens intentaria no espantar massa, Nous comportaments. Hem parlat d'alguns, deixeu-me que us en aprofundeixi alguns altres. Abans els grans educadors i educadores eren les escoles i les famílies. Ara qui són? Digueu-me un nom d'un gran educador o educadora. Aquests, els que no coneixeu vosaltres, però estic segur que les dues els coneixen. Coneixeu algun d'aquests? Ben fet. Els que teníeu adolescents, quina por. Com parlen, com es dirigeixen, com els escolten, com saben tot. Jo vaig veure el meu fill l'altre dia a la pel·lícula... Com es diu aquestes? Els jugadors de bàsquet, ara me'n recordo. Campeones. I el primer, sí, hi ha un youtuber molt conegut! Què és aquest noi? No l'he vist mai, pobre noi, no l'he vist mai a la vida. Doncs ho coneixen tots i tot el que diu. Són els grans educadors. I el problema és que el que diuen ells se'n va a missa. Estem competint contra uns elements superpotents. I el problema és que tot té un nivell d'addicció molt més fort que el de seu a taula, que ara parlarem tots junts. Sí. I a més, sempre tot amb edats molt prematures. Són més sedentaris els joves actuals. I jo, si us puc fer una recomanació, que facin esport als vostres fills i filles. S'han de moure. Per això és tan important que les escoles, no sé què esteu fent al GEM, a l'espai d'esbarjo no puguin tenir mai mòbil, ni tecnologia. Perquè necessitem promoure molt l'activitat física. De fet, es recomana des de l'OMS que es faci com a mínim 1 hora al dia dels nostres infants i joves d'activitat física. Perquè l'índex d'obesitat infantil no para de créixer, estem al 33%. És molt alt, són índexs molt alts. Que això a nivell de salut té un impacte molt gran, un de cada 3 alumnes té sobrepès. I per què m'he de moure si jo des de la meva mà puc accedir a tot?
Llavors, com fer aquests trencaments d'espais que sí que impliquin moure i socialitzar-me serà molt important. Crisi d'autoimatge, especialment a una franja que és la franja més femenina. Instagram està fent molt mal, sempre hi ha hagut una pressió molt forta sobre les dones, això no sé si volgudament o no, però la societat ha apretat molt sempre les dones, sempre, però ara s'ha aguditzat, tot s'ha aguditzat. I, clar, Instagram sempre parteix de la base, tots som superguais i tots estem fent sempre festes i llocs superguais. Aleshores, clar, qui no té aquestes... Bueno, totes, especialment totes, encara que facin fotos superguais, se senten supermalament. I aquí hi ha problemes alimentaris, hi ha problemes d'autoestima, d'autoimatge, problemes psicològics derivats, i el problema és que els índexs de noies, o de nois, però especialment de noies, que perceben que no estan bé amb elles mateixes és bastant alt. Aquí marca un 23%, però costa molt trobar una noia que identifiqui que ella se sent bé, se sent còmoda i que no se sent pressionada per l'entorn. Que no ho he dit, que la pressió de l'entorn és molt forta, però arriba als nivells de que en molts contextos la pressió és: no tens un iPhone? No, és una pressió molt forta. O sigui, no, comprem un Samsung, com que comprem un Samsung? No, un Samsung no. Abans un iPhone més antic que un Samsung. La pressió, estem parlant de coses de molts diners, O sigui que els nostres fills i filles porten mòbils moltes vegades molt millors dels nostres. Però és la pressió col·lectiva, perquè ens hem cregut entre totes i tots, ho hem acceptat que això passi i per tant el que quedi fora ho viu pitjor. Lògicament hi ha hagut un augment. Aquí tenim un problema que no sabem veure si aquest augment tan bèstia de problemàtiques psicològiques és degut a la pandèmia o és degut a un altre factor que podria ser la tecnologia. I aquí haurem de veure què passa d'aquí uns anys. És evident que la pandèmia ens va tocar a tots i totes. Però la tecnologia d'alguna manera està canviant molts patrons de comportament i de percepció a molts nivells. Us ho deia fa un moment, no? El televisor de casa es veu poc, els joves estan caient en picat, tots estem deixant de veure televisió, veiem molta menys televisió que veiem abans. No sé com s'aguanten els programes de televisió amb el share que tenen, però estan passant majoritàriament a la carta o a YouTube, TikTok o els seus programes independents que per cert estava pensant, ens hem equivocat, no sé què feu aquí. Aquí el que hauríem de tenir són els homes de primer, segon, tercer i quart d'ESO. No, perquè són els que estan implicats en tot això. La generació Speedwatchers, sabeu aquest concepte, el coneixeu ja? És el concepte que està arribant més ara ja. Estem categoritzant aquesta generació de joves fins als 18 anys com a Speedwatchers, és a dir, que tot ha d'anar molt ràpid. WhatsApp a velocitat 2, perquè a velocitat 1, si ho puc sentir amb la meitat de temps, perquè dona el temps. TikTok, like. Maratons de sèries que duren, senyors i senyors, duren, no sé, 16 hores. Si la puc veure en 8, perquè en 16. I per tant el que estan fent és veure-ho al doble de velocitat per veure el doble de coses. I no, ostres. A veure, un moment. Vosaltres, quan veieu una sèrie, i hi ha una part que s'us fa avorrida perquè estan parlant molt, no feu això de saltar 30 segons? No, vosaltres no, ja us he dit que vosaltres. Doncs hi ha molta gent que ho fa. Hasta a mi em passa. A mi em passa. Ai, que això... Doncs imaginem-vos un jove que ha nascut en aquesta generació. Tot se li ha fallat. Ai, perdoneu. Després digueu-li que vingui aquí a una xerrada del Jordi Busons que només dura una horeta. I com s'accelera! No, fem molta broma, però és que tot se'ls hi fa llarg. Quan us asseieu vosaltres amb ells, el pitjor que escolten és hem de parlar. Perquè tot és llarguíssim i a les classes ens passa o no? No sé. Clar, és que porta 20 minuts parlant, o 2, és igual. Però per què parla tant? Anem a fer. No, és un problema. I de fet, segurament les escoles hem de tornar enrere. Hem de tornar no a fer rotllos de 20 minuts, sinó a educar en moments d'atenció i de com treballem l'atenció i com ens esforcem per no perdre l'atenció. Segurament això és prioritari a les matemàtiques que estem fent a les escoles. Perquè si no compensem d'alguna manera aquests hàbits, les 6 hores al dia que estan dedicant, les dediquen a un hàbit molt contradictori al que creiem que necessiten per ser més o menys feliços. Sempre les generacions de pares i mares hem pensat que la generació que ve a continuació és pitjor que la nostra.
passa ara que comencem a tenir alguns indicis per pensar que alguna cosa, només alguna dels que us dic, sí que és problemàtica. Aquí no vull entrar-hi gaire, perquè he vist alguns d'aquests programes i m'ha agafat molta por, i això que soc mestre de secundària tota la vida, conec molt els adolescents i sé bastant del tema, i és un tema que he treballat molt fins i tot en universitats. Però hi ha moltes dades que espanten una miqueta. L'accés de la pornografia es dona als 8 anys, els primers accessos. Tots penseu, no, a casa meva no, doncs també, a casa vostra també. Una generació hipersexualitzada, hi ha molta presència de sexualitat. Ho sap, i a més és el fort, a l'escola algun dia sona una música, que cap dels adults coneixem, i de cop tots els nanos la canten. I tots els nanos que són fills de pares i mares diuen no, el meu fill mai toca el mòbil, i tots la saben. Perquè tenen un accés comú i compartit a molts àmbits que el comparteix tota la comunitat. I amb la pornografia passa el mateix, ens pensem que no existeix i tots i totes tenen els mateixos accessos a aquesta pornografia. El 24% dels adolescents practiquen sexting, és a dir, que s'envien fotografies, que en diuen nudes, d'ells i elles ensenyant parts dels cos més íntimes. Un de cada 10, admet haver rebut proposicions de persones adultes. Un de cada 4 nois, abans de fer els 20 anys, hauria vist entre 1.000 i 5.000 hores de porno. És la mitjana que consideren que s'està veient. Llavors, veure porno està malament? Home, tampoc ens passem, no? No seria greu si les conductes de porno no provoquessin canvis en les persones. Canvis que poden donar-se. Per una banda, si jo tinc accés ràpid a la sexualitat, que a mi em genera plaer de forma immediata i ràpida, és el mateix que escoltar la Montse parlant durant mitja hora. Si jo puc tenir un ordinador i tenir plaer, per què he d'anar a tenir una parella, parlar amb ella, a enamorar-nos, per al final anar a un lloc i mantenir relacions sexuals? Això és massa costós energèticament. Per tant, me'n vaig a la pornografia. I a més és que és dopamina pura. És un parc d'atraccions. El tinc quan vull, en qualsevol moment, i gratis. I, a més, el problema és que els models sexuals o la tendència al morbo s'accentua. Del que es visualitza més és relacions pares-nena, filles, tiets-filles, fills amb mares, agressions d'un grup de nois amb una noia. Són de les coses més vistes. Per què? Per morbo. Per morbo. S'està detectant un índex molt alt de penetració anal amb noies molt joves. I fel·lacions. Fel·lacions per un tubo. O sigui, s'està normalitzant que la primera relació sexual ha de ser una fel·lació fàcil i ràpida a qualsevol lloc. Amb els rols de gènere que hi ha inherents a tot això. De la força que exerceix l'home, a nivells sabeu, no? Que tenim problemes amb nivells d'asfíxia perquè s'apreta el coll de la noia perquè tingui més plaer, coses d'aquest estil, que reprodueixen molts joves. Perquè és el seu patró de sexualitat. I aquí a les escoles podem fer molta educació sexual, però tornem a competir contra un competidor que és gratis i amb alta resolució. Sou alguns de la generació Canal Plus amb ratlles, És molt diferent. Ja sé que no hi heu entrat mai heu vist porno. Bé, el que està clar és que això ho canviarà molt. Ja ens hem posat una mica apocalíptics. Anem a veure, jo amb tota la humilitat, algunes recomanacions que crec que hem de contemplar. Requisat. Primer, és molt important estar informats. Vivim a la inòpia. Ens pensem que el nostre fill i filla, mai. Ell mai. Ell mai mira porno, ella mai està en xarxes socials, mai ha contactat amb ningú de fora. No. Saber que això passa és molt important perquè jo tinc una predisposició diferent. Ara us diré una cosa que és molt difícil i per tant la dic perquè s'ha de dir, però costa molt de complir-la, que és que hem de tenir molta comunicació amb els nostres fills i filles. Però això és difícil, perquè ells separen molt bé aquests dos mons, saben què ens poden explicar i què no. El modelatge. M'agrada molt aquesta imatge. ¿Y usted cómo hace para mirar, para que el suyo lea? No. Ja sé que ho sou el bo i millor, però llegiu molt a casa? Perquè ha caigut molt la lectura també dels adults. I, clar, l'escola no fa prou, L'escola he de fer llegir més, Ja, però el modelatge quin és? WhatsApp és que clar, estem a la classe, a veure què hem fet avui. Per tant, el modelatge és cabdal. I això és un esforç molt dur que els que sou pares i mares d'infantil us heu de currar. Els altres arribem molt tard, però us heu de currar.
Perquè tot el que facis de modelatge, encara que l'adolescència ho posarà en crisi, és una inversió de futur que recuperarem. El problema és que sempre hi ha coses noves, costa molt aquest modelatge. El que deia de llegir no és broma, de fet cada vegada hi ha més índexs que diuen que una lectura diària amb els nostres fills millora moltíssim la comprensió lectora dels nostres fills. Per tant, estem creant un hàbit i en lloc de fer que llegeix i no volen llegir aquesta guerra, no, jo et llegeixo i tu m'escoltes, llegeixo un conte, llegeixo una novel·la, el que vulguis. Però parem, hi ha moments en què hem de parar o ens han de veure llegir o crear moments de lectura. Per descomptar, com més d'hora millor, els mòbils haurien de tenir un cistell fora de la cuina o fora del menjador. Perquè si no, tenim molt pocs espais de conversa de qualitat. Ja sabeu, la majoria, que els espais de conversa, si els aneu a buscar a peu o un cotxe, que a vegades allà sorgeix alguna cosa i de cop diuen cosa i tu fas veure que no sents res i... Que no pari. A la taula, a vegades es converteix en el Bronx, però altres vegades és un espai que sorgeixen moltes coses. Si hi ha el mòbil no sorgiran. Això, la generació anterior ens passava el mateix més o menys amb la tele. Però la tele tenia un poder un pèl menor que la tecnologia individualitzada, sobretot personalitzada i individualitzada. Evitar una miqueta això. Ja sé que hi ha moments que són independents, que són molt difícils, i sobretot, a mi em passa, soc director d'una escola i tinc urgències cada minut, de fet les estic rebent ara, i jo sento pling i he de mirar perquè és que potser és un mestre que m'està dient que demà no ve i com no arregli això, què faig? Hi ha plings que no ens han de veure. Nosaltres hem de ser el model d'un pling, vol dir que m'ho miraré quan a mi em vagi bé. Ens hem creat una inèrcia col·lectiva de que tot ho hem de mirar en aquell moment. No. Per cert, si algú no sap com mirar WhatsApp sense que vegin que ho he mirat, us ho ensenyo després al sortir. Jo ho ensenyé a la meva filla abans d'ahir i no està malament. Perquè tothom estigui tranquil de que no m'ho estic mirant. Almenys fer veure que no ens ho estem mirant i arribar a l'acord entre tots que ens donem mitja hora per mirar-ho, ni que sigui. Perquè si no aquesta immediatesa ens està matant a totes i tots. Tant és així que conduïm mirant el mòbil. I el que digui que no menteix, perquè sempre ens fa por que no estigui passant alguna cosa. I educar és posar límits. I amb aquesta generació això ens ha costat una miqueta. No vol dir prohibir, vol dir posar límits perquè els estimem. És que ho fem per elles i ells. I per tant, ja sé que potser no t'agradarà, ja pot ser que m'odiaràs, però ho fem per tu. I és necessari posar límits. Fins on posem límits? Fins on cadascú pugui i vulgui. Ho fem en molts altres àmbits. Hem arribat a acords socials molt clars. Ningú de vosaltres, bueno, potser algú, però deixeu les claus del vostre cotxe, bueno, segur que potser conduït amb vosaltres abans dels 18 anys. Pot ser que ho hagi fet. Però ningú li diu, agafa les claus i vés amb el cotxe on vulguis. No ho fem. Per què? Ho hem acordat. Per què els 18? Per què no els 16? Els americans ho fan als 16 si els acompanyen. Doncs perquè ho hem decidit així socialment. Més enllà de la llei, ho hem decidit socialment. A la meva generació era normal aprendre a conduir amb el pare o la mare. Més amb el pare que amb la mare. I anàvem per camins i conduïem. I es feia perquè l'acord social era aquest. També us dic que estem en un país un tal complicat, perquè tendim a posar les normes per incomplir-les. Som la llei de l'incompliment. Llavors, això no ens ho facilita. Hi ha països més centreeuropeus que les normes, quan les poses, es compleixen. Per exemple, tu a un suec li dius, tu pagues impostos? Et mira malament, perquè és que clar que paga impostos, és que és la seva responsabilitat, perquè amb això mantinc el país. I aquí, hòstia, sí, encara estem allò, que sí. I això està aquí a l'hipotàlem molt fort. I en aquests àmbits també. Per exemple, amb l'alcohol. Hi ha un acord tàcit, legal, que diu que no es pot vendre alcohol fins als 18 anys. També ens l'hem parat. Els nostres joves, aquesta xerrada és la que ve la setmana que ve, accedeixen a l'alcohol de forma molt ràpida i molt forta. Hi ha altres drogues. Per què? Perquè tàcitament hem acordat que poden marxar molt més d'hora de casa a la nit, perquè poden accedir a l'alcohol, perquè se'ls hi ven encara que no se'ls hi pugui vendre, etc. Però també hem acceptat que els medicaments no els puguin comprar, almenys fins als 16 anys, i molts fins als 18. Són acords que hem arribat. Doncs amb la tecnologia és necessari arribar a acords socials. No cal que hi hagi una llei. El que ha d'haver és un costum, una moda, el que majoritàriament fem. I no perdeu de vista dues coses. Que fins als 14 anys els responsables penals sou vosaltres. I això penseu que hi ha sustos, hi ha surts bastant grans. I això els nostres fills i filles ho han de saber. Escolta, xato, o noia, tu pots fer el que vulguis, però si tu fas un disbarat, jo m'emporto el problema. Per tant, és la meva responsabilitat. I a partir dels 14 anys han de saber que els responsables legals són ells o elles. Penals,
Ara el que hi ha hagut amb aquestes imatges pornogràfiques, d'imatges de persones reals que els han posat despullades, són majors de 14 i són responsables penals d'això. I això s'ha de saber. Per l'amenaça no solen funcionar, però han de ser-ne conscients, i nosaltres també. Limitar cada vegada estem més d'acord, jo crec que amb això estem avançant, que els petits, infantil, 6, 7, 8 anys, quan menys tecnologia millor. Ja sé que fa molta gràcia, que quan el nen o la nena va a la tele i fa així, tots riem molt. Mira què fa, mira què fa. Ja, clar, tot ho veu així. Com menys tecnologia millor. Perquè en el seu desenvolupament cognitiu és necessari la socialització, la motricitat, l'experimentació, el contacte físic. Per tant, limitem molt aquesta acceleració o avançament de la tecnologia. En la perspectiva de normativa, ens l'estem saltant. Per què no ens posem d'acord i complim amb el que està establert? De fet, la Unió Europea encara és més restrictiva que això. És el que diu la llei. Les xarxes socials marquen una edat en què és la mínima que han d'utilitzar aquesta xarxa i si no, han de tenir un tutor legal que se'n faci responsable d'aquest usuari. La Unió Europea recomana tots per sobre d'aquestes edats, tots. Al·lucinem amb la WhatsApp. Ja no l'utilitzen ara, perquè s'obren per Instagram, però estan a edats molt altes. Quants nens i nenes els deixem que tinguin accés molt abans que les xarxes socials? Doncs posem-nos d'acord, no ho fem. Com a mínim, fem aquesta edat. Després, tots els jocs i xarxes socials ja són prou mal coats per buscar estratègies per baixar les edats. Fortnite, no matem, no hi ha sang. Vinga, home, pues juga't a Fortnite. Ei, no passa res, jo matava indis amb una escopeta que tenia allà al televisor, no passa res. Però quan tot ho avancem tant d'hora, estem arribant a unes edats prematures, encara no amb prou maduresa, per abordar eines que no estan preparades. Amb la tria de jocs ens manen molts ells i elles, no sabem de què van. No sé, potser hauríem de fer grups de WhatsApp, soc una mica reaci als grups de WhatsApp de famílies, però grups de WhatsApp sobre jocs que fan servir. Que algú que en sàpiga del grup digui si allò és adequat o no pels nostres fills i filles. I si algú té criteri per dir que no, doncs tots esperem. Perquè si no tots tenen Fortnite i el meu fill o filla no es pot connectar a Fortnite, és l'únic que no està connectat, és el que no socialitza. Heu d'arribar a acords. Heu d'arribar a acords i controlar bé l'entrada d'aquests primers jocs. Això ja ho feu. Hi ha moments que sí, de tecnologia no podem fer res, però hi ha moments en què sí o sí anem tots a caminar. T'agrada o no? Anem tots a caminar. No, jo em quedo. No em quedo, no. Si es queda el primer dia, es queda el segon, el tercer, el quart i ja no el trauràs més. Per tant, rutines i rutines dures d'exercici, activitat física, socialització, natura, sortim al carrer, abordem els mosquits o el que convingui. Controls parentals. Si no el poseu abans de donar-los físicament el mòbil, no els hi posareu. Per tant, sí mòbil, hem decidit, tota la comunitat familiar ha decidit que sí, però ve amb un control parental. Si no, no ve. No vols, no hi ha problema. Control parental. Almenys que ens doni un any de limitar horaris d'anar a dormir, de quan l'utilitzo, de quan no, de quan estic fins als nassos de dir-te que l'apaguis. No, ara de seguida. Ara prenem la taula. Sí. Uah, això és molt dur, I qui digui que no ho ha fet, menteix. Al carbur tecnològic hi ha situacions molt dures, Als restaurants ens espantem, i tots ens espantem dels altres, però no dels nostres. Però des de molt petits heu vist cotxets, amb l'iPad allà, perquè no ploren tota l'estona, i no puc fer feina. Això ens passa. El carbur tecnològic hauria de ser delicte. Pel nostre bé, perquè van tot en contra del que us acabo d'explicar, amb tot, ens ho carreguem tots els 3 anys, els 4, els 5. Ara és còmode de nassos. Jo ja sé que no podem demanar, quan jo us deia que aquests infants no tenen paciència, ha canviat. Quants de vosaltres, amb els sopars de Nadal o sopars de família, estàvem 5 hores a la taula que se'ns posava un cul pla com una carpeta i no marxaves fins que et deien que podies aixecar? I ara què? Qui és el primer que s'ha aixecat a la taula? I on van? Al mòbil. Doncs això no ho podem promoure des que som molt infants. I aquí sí que el dono de tecnologia perquè així no molestes s'ha d'evitar. Igual que hem d'intentar evitar que els nostres fills i filles l'utilitzin com una eina de així em relaxo. Estic molt neguitós, estic molt nerviós, així em relaxo.
I així s'ho pensen, perquè relaxen, però s'hiperventilen. L'aparença és una, però el que està passant per dins és una molt diferent. Llavors, amb tot això, ara ens trobem en un debat molt, a mi em sembla bastant ridícul, el mòbil sí o no a les aules? Però si és la punta de l'iceberg. Mireu, majoritàriament a les escoles els mòbils no han entrat. O entren de forma molt puntual per fer no sé quina cosa. Per tant, el problema de les escoles ja és poc. Jo us dono arguments per què s'està fent això. Però el problema és molt petit comparat amb... Bueno, i quan surten de la classe, què passa amb el mòbil? Aquest és el gran problema. Que tu veus l'alumne que agafa aquell mòbil i allò no se li desenganxa en tota l'estona i el condicionarà en tot el que ve a la tarda si no fa una activitat concreta en què no el pugui utilitzar. Doncs el gran debat és mòbil sí o no, quan? A quina edat ha de tenir mòbil? I ara us deixaré parlar, perquè tampoc vosaltres aguanteu tanta estona i us deixaré parlar. A les escoles sí que hem vist els 2 últims anys un increment de dependència. Nosaltres a l'escola no hem fet seguir mòbil mai. Tenim molta tecnologia, però mòbil mai. O sigui, vull fer una foto, vull mirar... Perfecte. Des de fa 2 anys, especialment l'any passat, era constant. El segon requisat. Perdó, ja acabo, He de mirar si m'han enviat un missatge. Be real! I tots els nanos tenen ganes de fer pipi. I tots se'n van al lavabo. Al pati, a les bars nostres no podien anar a les bars amb mòbil. Prohibit, no es pot utilitzar. Però clar, de cop... Llavors ens començàvem a trobar amb un problema. No és un problema, perquè finalment que miren el mòbil de tant en tant, comparat amb el que faran després, és minúcia. Quin és el problema? Que el meu cap ja no està situat en estic a l'escola, mindfulness. Ara estic a l'escola i aprenc el que aprenc. No estic pendent d'això. Per tant, això, la solució és, per evitar la teva dependència, anem a deixar-lo fora de l'aula. Nosaltres ho hem fet amb caixes, o cadascú com vol, i hem decidit que no entren a l'aula. Els recollim i els guardem a secretaria i els hi tornem al final del dia. La veritat és que ha estat molt plàcid. I és el que us deia, que posar límits és educar. Els nanos ho han entès la primera, perquè, això sí, els hem hagut d'explicar molt bé. Fem això pel vostre bé, perquè hem vist això i creiem que és el millor. I no us estem dient que el problema el teniu al mòbil. El que sí que creiem és que esteu molt preocupats per veure el vostre mòbil de forma sistemàtica. Per tant, recomanem desintoxicar-vos com a mínim durant 6 hores. I l'argument de va sol o sola, li hem de donar un mòbil, escolteu, hi ha uns mòbils fantàstics que fan una cosa molt antiga que es diu trucar i enviar SMS. Per tant, si aquest és el neguit principal, aquí el tens. Bueno, no volen ni veure, és igual, jo vull estar tranquil i jo te'l dono. I, com que a la teva classe ningú més en té com tu, estaràs molt content de tenir aquest de moment. Aleshores, aquí la pregunta que crec que us heu de fer, i no l'he de donar la resposta jo, que heu de fer com a col·lectiu, és posar-vos d'acord de la majoria, a quina edat, ara no tingueu la pressió de que jo tinc un adolescent que en té un, el seu germà li ha de donar, no, ara netegem, fora, tot fora, comencem de zero. Quina edat creieu que seria raonable que tinguin el seu primer mòbil? Per què el necessiten, aquest mòbil? Hi ha coses que necessiten que són necessàries a quina edat? Decidim-ho, posem-nos d'acord. Hi ha moltes persones que comencem a pensar que aquesta edat pot ser més tard de primària. Jo crec que hi ha un estàndard que és a primer d'ESO ja l'ha de tenir. Això ens hem cregut. Qui ho ha dit? Això no ho sé. Fan tots. Nosaltres el que hem fet aquests últims anys, i arran d'això vaig acabant, és treballar molt des de fa 5 anys o 6, treballem molt amb les famílies des de tercer de primària per posar-nos d'acord per dir què us sembla si això ho allarguem. Llavors hem creat, i com hem fet estratègicament nosaltres, grups de WhatsApp, només per això, les famílies, nosaltres hem proposat amb l'AFA i nosaltres hem ajudat, però no hem fet res directament. I hem creat grups de WhatsApp amb les famílies que tenen interès en retardar l'arribada al primer mòbil. Que no sigui a primer d'ESO. Això vol dir que a 5è de primària no en tenim cap i que de cop algú surt del grup. Surt del grup, marxa del grup, no passa res. Primer, és una pressió social a l'inversa. La pressió social no tots el tenen, la pressió social és jo ho sento però no he pogut aguantar i me'n vaig. I alhora ens reforça en positiu perquè som 26 que estem aguantant. Que és l'únic, no, són 26 aquí que aguantem. I hem treballat molt aquesta política, tant és així que per primera vegada aquest any hem arribat amb crec que tenim 6 mòbils a primer d'ESO, que són un accident d'alumnes nous que han entrat a l'escola. D'alumnes antics no n'hi ha ni un a aquestes alçades. Jo ahir, abans de dilluns vam tenir una reunió amb les famílies, els vaig aplaudir, em vaig agenollar quasi, perquè és admirable el que han aconseguit. Però ho han aconseguit perquè s'han posat tots i totes d'acord. I el més difícil, hi ha moltes famílies amb germans més grans que
que primer d'ESO van tenir mòbil. Però com que hem treballat molt fort hem fet enquestes i s'ha treballat molt aquest concepte, ha funcionat molt bé i l'estem endarrerint. A on arribarem? No ho sé. Sincerament, si tots poguéssim, arribaríem als 16 anys sense cap dubte. Perquè no hi veiem beneficis. I això no vol dir que no puguin tenir tecnologia, si no en tenen del dret i del revés, si en tenen a l'escola, si tenen els nostres. Però és molt diferent quan utilitzen el nostre, molt diferent que quan utilitzen... Això és seu, és la seva butxaca, la seva habitació, i en el moment que és propietat seva, se li ha adherit el seu hipotàlem, no els hi podem treure. La guerra que tenim si els hi traiem. Ja està, i ara volia saber la vostra opinió i compartim una mica inquietuds. Volia fer una mica de radiografia d'on veiem les coses i empoderar-nos molt en què es pot fer. Que crec que en aquests moments necessitem fer-ho. Hem de crear un canvi cultural amb els pares i mares. I els nostres fills faran el que nosaltres els diguem sempre que ens haguem posat d'acord, perquè així ha estat sempre en totes les generacions. Però crec que hi ha un esforç per no deixar que ens aplasti, sinó decidir nosaltres com volem que sigui. I si vosaltres creieu que els ha de tenir quart de primària, doncs serà perquè ho heu decidit molt madurat. Em sembla perfecte. Doncs res més. Gràcies per escoltar davant d'estona. Ara podeu dir el que vulgueu. Què penseu? Esteu d'acord? No? Creieu que això s'ha de canviar? No? Què penseu? Jo volia comentar que farà uns 4 o 5 mesos vaig escoltar una entrevista del RAC1, el Jordi Basté, a un expert que ara estava pensant que series tu. No era jo. Bueno, ara t'explicaré Però era molt interessant i m'agrada veure ara una espècie de canvi